Que avui volem parlar de reciclatge, però també d'una manera que volem conscienciar de la importància del reciclatge, però muntant així una ludoteca divertida per a... Sí, per aprendre... No, sí, ja ho veuran els nostres espectadors. Ara ho veureu, perquè ara quan obrin el plànol, mira... Mira quina paraeta! Mira quina paraeta! Tenim una ludoteca per aprendre del reciclatge. I per a parlar d'això... Trobo a faltar l'elàstic. Però ja en parlarem. Sí, que no hi ha ludoteca que s'aprecie que no tinga elàstics per a votar. Però si tens així de tot... Ja, però és igual, ja està. No t'avorriràs. Vinga, va, anem. I tenim així que ens acompanyen unes expertes. Mira, vos les presente. Així les tenim. Elles són Merche Romero, coordinadora del projecte Recicla amb els 5 sentits, i a Sandra Denia, educadora ambiental. Benvingudes a les dos. Primer que res, conteu-nos, poseu-nos en context en què consisteix este projecte de Recicla en els 5 sentits. Pues Recicla con los 5 sentidos es un proyecto de educación ambiental que promueve hábitos positivos hacia el reciclaje y lo hacemos a través de talleres en los que abordamos distintos aspectos de la gestión de los residuos. El objetivo es sensibilizar, aprender juntos, dar a conocer cómo gestionar correctamente los residuos y todo eso para colaborar, que sea una colaboración y que haya una corresponsabilidad entre todos para que los residuos realmente acaben en el lugar donde tienen que acabar, que es reciclándose. Tot això m'imagino que ho feu a través de xerrades, a través de conferències. On acudiu i com difoneu el missatge? Muy bien. Pues vamos a todos los sitios, a todas las entidades que solicitan los talleres. Nosotros nos trasladamos a colegios de infantil, de primaria, de secundaria, vamos también a las universidades, a las asociaciones culturales, de amas de casa, de mayores también, y allí nos trasladamos y nosotros hacemos las actividades, montamos los talleres y difundimos nuestro mensaje. ¿Y vos repartiu la faena o com ara? Viajamos por toda la Comunitat Valenciana. Sandra, però exacte, i aquesta tasca teua, però realment, en tots aquests viatges de difusió que feu, què és el que realment vos trobeu? Perquè és una assignatura que tenim encara molt pendent i estem més verds que una ceba en això del reciclatge. Sí, pero realmente mediante el juego estamos consiguiéndolo. Estamos consiguiendo que de manera vivencial, mediante talleres manipulativos, que jueguen, pues creen esa conciencia ambiental, ese sentimiento, esa empatía, para que luego, pues desde casa, con nuestras acciones, pues puedan reciclar y quieran hacerlo. I moltes vegades també, Merche, perquè estimuleu d'una manera didàctica que el reciclatge no sigui un avorriment. Exactamente. Es muy importante que sea divertido, que sea participativo y que sea motivador, porque realmente lo que queremos es crear empatía. Cuando nos transmiten el mensaje de una forma participativa en el que nosotros nos sentimos cómplices, ¿verdad? Siempre nos queda ese recuerdo positivo y lo que queremos realmente es que después cuando lleguemos a casa lo pongamos en práctica todo lo que hemos aprendido i separem... I moltes vegades per inèrcia, perquè quan converteixes una cosa que no és un avorriment i és una cosa que has de fer com per obligació en una qüestió que ja com ho interioritzes és molt més senzill. És molt més fàcil. De seguida tindreu... Clar, la paraeta que heu muntat així és impressionant. De seguida tindrem ocasió de que ens expliqueu amb detall quines són les característiques de cada una de les propostes que heu portat, però abans, si sembla bé, marxarem per a parlar amb la nostra companya Ampa Caballero, que, si no vaig errat, està precisament en un d'aquests punts, en un d'aquests contenidors que premien els consumidors que tenen l'oportunitat i també el costum de reciclar en el contenidor que toca. Tenen premi, no? Premi, recompensa, i mira, així seguits, que el reciclatge t'acompanyi, no? Com la força. Doncs avui ens acompanya així en bona vesprada, perquè reciclar així en València té recompensa. Jo ja m'he vingut en tot el reciclatge de casa, però no vaig a tirar-ho al contenidor que toca, al groc, fins abans que soni en compte, perquè he de guanyar els punts, els reciclos. Jo vull saber què he de fer, Ja tinc per així la botella, l'envàs. Ara, l'aplicació és el pas necessari. Exacte, esto es molt senzill. És anar a registrar-se a una web app, que és app.reciclos.com, i una vegada t'has registrat, te lo pots fer o bé posant el teu telèfon i el teu mail, o bé accedint directament a Google,
tu entraries ja en l'aplicació. En l'aplicació, sí, tenim l'aplicació i el que fem és o bé anem al botó d'escanejar o bé poder anar, per exemple, al botó del reciclar. Aquí veiem que podem fer de dues maneres, o en la teua casa o fora de la teua casa, no? Que seria en les màquines intel·ligents. Per exemple, aquí en casa, el que farien és, aquí en el codi, sí, aquí el codi, ja ens ha detectat, no? Exacte, i se carrega ahí, que és un poal virtual. Aleshores, quan ja estiga ple i tu baixes, tu tingues la teua borsa plena, tu baixaries al teu contenidor groc i ficaries la teua borsa en el contenidor. Ara el següent pas és escanejar els codis que estan a estos contenidors, que hi ha 3.500 a València d'aquest tipus, no? Exacte, el que s'ha fet també és aplicar tecnologia als contenidors ficant els codis QR. Aleshores, el que faríem és, com veus, és llevar la teua borsa al contenidor, escanejarien també. Ah, mira, ja ha fet el ruïdet que diu que... I bien hecho. Aquí pone ho hem fet bé. O ben fet, que també l'aplicació es pot posar també en valencià. Aleshores, ja tindries fet el que és els teus reciclos en la teua aplicació. Ja t'han donat el canvi dels envasos escanejats per els reciclos. Ara toca tirar-ho. Ara sí, toca tirar-ho, sí. I quina recompensa tenim per tindre cura del medi ambient? Exacte. Ara els reciclos es poden canviar cuidant del medi ambient, per exemple, per incentius individuals que sempre es recolzen en la mobilitat sostenible, o són productes, servicis o experiències d'un caràcter sostenible, com pot ser un tour per l'Horta Valenciana o, per exemple, una entrada en el bioparc o un poal de reciclatge. Doncs jo crec que el millor és que es descarreguen l'app, que consulten aquests reciclos per què poden canviar, i ara ja sí que sí, no hi ha excusa, Tota la gent hem de baixar en la borseta a reciclar. Jo me quedé així, que tinc molt per canviar, molt per canviar. Jo d'ací me'n vaig al bioparc segur o algo. Gràcies, Sònia. A vosaltres, moltes gràcies. Se quedem reciclant. Recicla, bona Gràcies, cosa. Ampa, ja ho he dit, que el reciclatge ens acompanya. Ella que és un soldat imperial, que és molt fan de Star Wars. Ah, sí? No ho sabia. Sí. I estava comentant que no hi ha excuses de mal pagador per a reciclar. I més damunt, si és d'una manera tan divertida, veritat, xiques, que és el que ens heu portat así. Porque tenim un desenredados. Sí, hemos traído diferentes juegos, es verdad, porque tenemos la verdad es que tenemos una batería de talleres muy amplio para todas las edades, porque están adaptados a lo que son las edades. Como decíamos, ¿verdad?, que trabajábamos con niños, con adultos, pues por ejemplo... Comencem per la primera de les propostes, que esta me crida molt l'atenció, òbviament, perquè és un plat molt nostre i allò... Exactamente, es uno de nuestros platos típicos, ¿verdad?, la paella, y eso es lo que hemos querido, pues bueno, trasladar. El taller se llama Gastronomía Sostenible y lo que representamos es un plato típico valenciano. Escolta, i molt típic, t'he de dir que els ortodoxos de la paella, que ja saps que així són molt sensibles amb el tema, estan els ingredients ben posats. No és arroz pollastre, con cosas, ya conill, ya garrofó... Exactamente, eso es lo que queremos, que vamos a decir cosas que vamos a tirar en la paella para ver qué clase de residuos estamos provocando haciendo una paella. Exacte, teniu una classe davant de criaturetes. Allí davant de criaturetes. Com els planteu això allí davant? Este lo hacemos para adultos, en concreto. Este en concreto lo hacemos para adultos, lo hacemos en ferias, ¿verdad? Porque a lo mejor... Pues tenim un grup de persones adultes. No, mira, ens ve ara de perles, perquè tenim de cara a la Setmana Santa, a les vacances, una paelleta el diumenge amb els amics, que no podem ser molta gent, com hem de fer per a no generar tants residus? Pues ahí estamos. Entonces vamos extrayendo ingredientes que utilizamos en la paella. Dius, pollastre. Pollastre. ¿Y cómo nos viene el pollo? ¿Cómo nos viene? ¿Cómo compramos el pollo? Si no has anat a la carnisseria i te l'han empaquetat d'una forma específica, normalment portes una safata d'eixes que estàs mostrant en estos de plàstic. De plàstic o de suro, ¿no? Molt bé. Pues eso es lo que hacemos, identificamos el residuo y decimos, bueno, vale, ¿dónde debemos de tirar ese residuo? Al contenidor, a la safata groga, en este cas, el Muy contenidor bien, groc. Jo ho tinc molt present, això. Pero esto lo hacemos a lo mejor... Entonces el señor adult vindria i agafaria i diria, pum, això a la safata groga. Pero
mejor, ¿vale? Porque més gràcia i lo que més alero, hacemos claro. es también a veces tapar los ojos, ¿vale? Cerrar los ojos, en el cual le damos nosotros un residuo y ellos tienen que adivinar qué clase de residuo es y dónde iría. Porque en esta clase de juego lo que hacemos también es utilizar los 5 sentidos. Entonces tenemos una prueba para cada uno de ellos. Jo crec que el concepte se'ns ha quedat prou clar, perquè clar, el que volem és avançar una miqueta i que ens expliqueu també les altres propostes que teniu damunt la taula i també en terra. Per exemple, això que explicàvem ara, que tenim en terra i que hem fet una escampada així de porc. Pues Això com es juga? Això sí que és per a més criatures. Sí, este lo utilizamos para, bueno, pues precisamente para los niños de primaria, por ejemplo, y es un desenredos, el desenredos de residuos. ¿Qué es lo que hacemos? Bueno, pues tenemos, como veis en la lona, tenemos todos los contenedores, porque en la campaña trabajamos las 5 fracciones de los residuos de envases ligeros, los de papel y cartón, los residuos de aparatos eléctricos y electrónicos y los residuos de medicamentos. Los tenemos todos representados en la lona con su respectivo contenedor. Sí, ¿vale? sí. Entonces, bueno, pues también hacemos los grupos con los niños y cada grupo tiene su representante y cada vez va saliendo uno del grupo. Claro. Y lo que hacemos es, bueno, pues sacar un residuo. Per exemple, Mostramos, por ejemplo... trau-ne uno, per exemple, trau esa Esa botella... esa botella clàssica també de cervesa. Vale, el objetivo es, si queréis probar, ¿os apetece? Però com, Jo què faig? no Agafa la procedís? cervesa? No. Val. Tienes que poner el pie Hauré de derecho, buscar ¿dónde? el vidre. No hem de fer contorsionisme, així. El vidre, no, vidre. Perfecte. Val, Molt pues bé, estic en el peu molt de la bé, dreta, molt el bé. vidre. I el peu de l'esquerra en una altra història, Exactament. no? Per exemple, Val? Suc de taronja, això és un plàstic, Una no? llanda. Això és una llanda, doncs me'n vaig al plàstic. I Perfecte. així Molt bé, continua. No, de fer-ho Exactament. una més. Per a que No, faci- ja està bé, que és que eres punxa, tia, eres punxa. I per últim tenim això d'ahir. El teatre este El que ens heu teatret. muntat. esto El va teatre, más muy dedicado a bien. infantil y a primaria, ¿vale? Sobre todo a infantil, en la que contamos cuentos, hacemos mímicas y nada, de una forma también que los niños les sorprenda, ¿no? También se crea como que ellos son los magos de los contenedores, De ¿vale? no tornen a repetir-se, La aquesta màgia. seqüència de colors també associats als contenidors. Exactamente. Molt bé. Y bueno, también tenemos talleres manipulativos, reutilizando, en la que podemos hacer con botellas de plástico, pues un atrapabolas, por ejemplo, Val. o con bolsas y periódicos. Alternatives, en definitiva, que ens ajuden Exactament. a fer veure a les criatures, en aquest cas, que hi ha la possibilitat de que els objectes que gastem o els residus tinguin una segona o una tercera vida, no? Claro, hablamos de las 3 Rs, no solamente, ¿verdad?, de reciclar, de separar los residuos en sus contenedores, sino también de reducir, de pensar qué es lo que necesitamos realmente a la hora de comprar las cosas, repensar para intentar generar menos residuos y, por supuesto, la de reutilizar a partir de residuos, pues crear, darle una segunda vida y crear un objeto nuevo. 3 R. Tres Reciclar, Rs. reutilitzar i quina és l'altra? Reducir. Recuperar. Reduir. El recuperar me l'he inventat jo. Reduir. Me l'he inventat jo. El reduir. Y todo esto lo hacemos gracias a, bueno, la campaña está promovida por la Generalitat Valenciana, la Consellería de Medio Ambiente, en materia de medio ambiente, Sí. y todos los sistemas integrados, bueno, que son los responsables de la correcta gestión de los residuos. Tenemos Ecoembes, Ecovidrio, todos los sistemas de gestión de residuos de aparatos eléctricos y electrónicos y el SIGRE. Entonces, todo esto es gracias, bueno, pues a todo el apoyo, por supuesto, de las entidades I gràcies a responsables. vosaltres per difondre-ho i per donar-nos a Per conèixer... fer-ho possible. Sí. Una iniciativa tan bonica, al final, tan lúdica i didàctica, perquè d'una manera divertida aprenem tantes coses. Moltes gràcies a les dues, de veritat. Gracias. Gràcies de cor. Ens veiem pronter. Moltes gràcies.